12:50. Hablábamos hace un momento de esas quejas que se producían por el colapso de la centralita del Centro de Salud de Beniopa. Y hay otras quejas que estamos recibiendo también. No sé si es una sensación mía, pero da la sensación de que cuando se queja uno empiezan a quejarse todos los demás. Bueno, me refiero en esta ocasión al tema de las obras. Tenemos un poco de todo en la fosforera, lo han escuchado ustedes y seguiremos escuchándolo. Una de las quejas más importantes que más se repite es la de la obra del hotel o de la zona del Álamo, ¿no? De lo que eran apartamentos y que se va a convertir en un hotel. Y claro, la pregunta que se repiten constantemente nuestros oyentes es: ¿pero no estaba prohibido hacer obras en verano en la playa de Gandía, en julio y en agosto? Bueno, pues lo mejor, ir al Departamento d'Urbanisme. Així és que anem a preguntar. Pepa Landete, regidor d'Urbanisme i vicealcalde de la ciutat de Gandia. Bon dia, benvingut, gràcies per estar avui a nosaltres. Molt bon dia, gràcies, Carmen. Senyor regidor, contem-nos, perquè fa l'efecte de que uns parlen de que s'ha donat una moratòria de 15 dies, altres que és que s'ha ampliat el termini, n'hi ha fins i tot que diu que enguany i amb motiu de la Covid s'ha eliminat aquesta normativa. Podem fer o no podem fer obres a la platja en juliol i agost? Sí que es poden fer, però sempre que complisquen unes limitacions pel que fa al que diu la normativa de protecció contra la contaminació acústica. Per tant, han de ser sempre obres de caràcter menor, val? I que no superen els decibels establits. A més, també es regula que no poden transitar camions de grans dimensions i tonatge i tot en el sentit d'evitar aquestes molèsties, val? Aquestes molèsties. Això ho ha de tindre previst l'empresa que vulgui continuar fent aquestes obres i, evidentment, amb una vigilància per part del Departament d'Urbanisme de l'Ajuntament de Gandia, com ja es va començar a fer ahir mateixa en les obres de l'edifici El Álamo. L'empresa, en aquest sentit, ha instal·lat 3 sonòmetres, al registre dels quals tenim accés per a controlar que es complís la normativa acústica vigent en tot moment i a banda de la vigilància que també l'empresa ha limitat els horaris de tal manera que començaria a les 9 i pararia de 2:30 a 4:30 de la vesprada, i sempre pensant en compaginar, no? Aquest dret que té l'empresa, d'acord amb la normativa vigent, de fer aquest tipus d'obres menors, arrebossar parets, coses que no produïsquen aquest soroll que és el que no està permès. Per tant... És a dir, obres sí que es poden fer, el que no se pot és superar el nivell dels decibelis i sobretot, incomplir horaris. Clar, incomplir horaris i bé, no, aquest horari ha sigut una proposta de la mateixa empresa, que bé, tampoc està contemplada en la normativa, però sí que, evidentment, des de l'Ajuntament el que volem és que es pugui compaginar tots els drets, el dret al descans i el dret a continuar aquesta activitat econòmica, però sense provocar la contaminació acústica. D'alguna forma, això ve a obligar a fer més inspeccions al Departament d'Urbanisme? Bé, estem damunt, ja dic que tenim accés a aquest registre dels 3 sonòmetres que té instal·lada l'empresa i, per tant, mitjançant aquests registres poden comprovar-ho, val? Periòdicament, si estan complint o no, i de tota manera estem, evidentment, a la disposició de qualsevol queixa del veïnat per fer que es complisca el que es pot fer i que no es permeta el que no es pot fer. Estem parlant de l'empresa de l'edifici El Álamo, però m'imagino que aquesta normativa regirà per a totes les obres. Clar, però han de complir amb aquestes condicions. Per tant,
Per tant, el primer que han de fer és posar-se en contacte amb el Departament d'Urbanisme. Exacte, per a veure si el que proposen és possible o no. Molts casos no és possible, per exemple, jo que sé, utilitzar radials i bé, instruments que puguen superar aquest límit, a partir del qual, aquest llindar a partir del qual no estan permeses les obres. Val? Efectivament. I això serveix exactament per a obra privada que per a obra pública? Sí, exactament igual. El que passa que l'obra pública depèn més de l'administració, no? En el sentit, la decisió, l'àmbit de decisió. Així l'administració, l'àmbit de decisió que té és el de la vigilància, val? I de fer complir unes determinades normes de nivell acústic i de nivell de trànsit de vehicles, no? I en això estem. Per exemple, l'obra de l'Àlamo està clar que l'estiu passat no podia fer-se perquè l'estat de l'obra no permetia complir amb la normativa vigent, que era no superar aquest llindar. Efectivament, o sigui que en fi, ahí estem. I per tant també podrem veure com les obres, no sé si les obres del bulevard continuaran o eixes no tenen possibilitat. Les obres del bulevard, per a no perjudicar, diríem, l'afluència turística, el que s'ha quedat és que durant uns dies s'acabarà de condicionar sense tallar el trànsit el primer quilòmetre i de tal manera que en breu, la setmana que ve o principis de l'altra, ja es puga circular en totes dues direccions sense problema. I deixar-les... Ara ja no s'ha tallat el trànsit, no? Però el que sí que es deixarà és en condicions de seguretat. En condicions de seguretat perquè tota la resta de l'estiu es puga accedir per eixa via, que la veritat donarà un aire nou a la platja i que està previst que s'acabe en novembre. Bueno, pues tindrem que continuar pendents i sobretot conèixer bé la normativa. Ho dic perquè bueno, al igual que a nosaltres, jo m'imagino que a vostès apleguen les queixes dels veïns que diuen és que no es poden fer obres i tinc el meu veí que està obrant. I estem, evidentment, i estem preocupats i estem atenent des de totes les instàncies de l'Ajuntament i aquestes queixes i estem donant les explicacions i sobretot des del primer moment, des d'ahir, ja vam estar parlant amb els responsables de l'empresa sobre el terreny i comprovant que anaven a complir-se amb aquestes mesures de limitació acústica i de trànsit de vehicles. Molt bé. Doncs jo crec que queda aclarat el tema, Pepa Landete. Tenim altres qüestions, però les abordarem en pròxims dies. Gràcies per haver estat avui amb nosaltres i sobretot gràcies per haver-nos aclarat aquestes qüestions que bueno, la veritat és que generen molta incertesa i sobretot molta molèstia als nostres oients. És la veritat i és normal que les persones tingueren dubtes al respecte perquè la norma ho permet i sembla que la percepció era la contrària. Sí, al final acabem ràpid dient en juliol i agost no es poden fer obres. Exacte. Però ens quedem sense dir allò de sempre i quan no complisquen en la normativa. Exacte. Molt bé. Bé, bon estiu a tots, que el passem amb prudència, amb salut i tot el millor que puguem perquè ens ho mereixem després d'estos mesos. Efectivament, i sobretot amb molta cura i molta vigilància. Gràcies, Pepa Landete. Molt bé, moltes gràcies, Carmen. Vámonos corriendo a las noticias de la 1, no te marches hasta ahora mismo.